Em dic Jordi Casamajó i sóc un apassionat dels gravats rupestres. Vull agrair a l'Institut d'Estudis Andorrans l'oportunitat que m'ha donat per gravar aquesta càpsula d'història i difondre una mica més l'estudi del gravat rupestre. Mitja part de la meva vida m'he dedicat a la recerca, a l'estudi i a la difusió dels gravats rupestres i per mi és important presentar-vos aquest treball. Res millor que enfilat a dalt d'un roc per començar a presentar els gravats rupestres de Quindorra. Els gravats que us presentaré us els ordenaré i els us aniré ensenyant de manera cronològica. Per continuar des de casa, us vull comentar que els gravats rupestres són bàsicament representacions gràfiques sobre un suport de pedra. I, per tant, estem parlant eminentment d'imatges. No tindria sentit fer aquesta càpsula històrica sense poder veure les fotografies dels gravats. Per tant, us he preparat una selecció de gravats rupestres andorrans als que jo he considerat més interessants. Els gravats més antics que tenim aquí a Andorra s'anomenen cassoletes, gravats cupuliformes o cúpules hemiesfèriques. I bàsicament estan associats al món megalític, dintre el neolític a la prehistòria. Aquests d'aquí que vaig descobrir a Juberri segurament estan associats i tenen relació amb les cistes de la feixa del Moro. Doncs no estan molt llunyans uns dels altres. És un enigma encara que representen aquest tipus de gravats. El que està clar és que es van fer en un context religiós, representant algun tipus de ritual màgic o espiritual. I hi ha diverses teories. Doncs hi ha qui es pensa que són roques oraculars, que podrien contenir exvots, sacrificis, algun tipus de libacions i fins i tot algú les ha considerat que podrien representar constel·lacions o mapes celestials. Fixeu-vos que la característica d'aquest tipus de gravat és que es va realitzar un tipus de cúpules, d'orificis circulars a la roca de diferents dimensions. Per això s'anomenen cassoletes o gravats hemisfèrics i alguns entre ells estan connectats amb el que s'ha anomenat reguerons. Tot aquest tipus de gravat conforma una roca amb uns dibuixos abstractes que se'ns escapen al nostre imaginari i que, fixeu-vos que està profusament gravada la roca amb aquestes cassoletes. En aquesta imatge veiem una cassoleta que té caràcter individual. I fixeu-vos en el detall que la superfície interior està molt, molt ben polida. Me'n recordo encara quan vaig començar aquesta dèria de descobrir, de trobar, d'investigar gravats rupestres, que les primeres cassoletes que vaig anar trobant els ensenyava el meu amic Pere Canturri, que va ser, tots coneixeu, el pioner en aquest tipus d'estudis sobre els gravats rupestres, i em recordava, sobretot, que les característiques de les cassoletes és que la part interior ha de ser ben polida, no pot contenir cap estria perquè no es confonguin amb una cosa natural. I segurament van ser fetes, les més antigues, amb una destral neolítica, assemblada en aquesta, on el gravador, per fer la seva ofrena, la natura, el ritual, el que sigui, va anar primer repicant la superfície de la cassoleta i després la va anar polint. Aquest exemplar individual que estem veient aquí pertany al conjunt del Roc de les Bruixes, que ja en parlarem, però hi ha més conjunts andorrans que contenen representacions de cassoletes prehistòriques. Aquestes d'aquí és un conjunt de dos cassoletes, que són úniques i estan a Vila, a la part de l'Espluga de Vila. I al Roc de les Bruixes veieu que hi ha diferents cassoletes que estan associades amb gravats anomenats naviformes o fusiformes, que després en veurem. També és curiós que algun tipus de cassoleta antiga podria tenir algun tipus de relació amb la delimitació del terreny, del territori, doncs estan associades en alguns casos amb creus. Aquest cas d'aquí, que és bastant bonic, el vaig descobrir a prop de Sant Cerni. Avançant cronològicament, ens situem a l'edat de ferro. Veiem a la fotografia el conjunt del Roc de les Bruixes de Prats, a Canillo. És, sens dubte, el conjunt més conegut i important d'Andorra.
va ser descobert per Pere Canturri als anys 60, tot i que ja era conegut per la gent de Prats. I a més, s'hi relacionen un conjunt de llegendes, per exemple, les urpades del diable o una espècie d'ésser fantàstic que foragita les bruixes del bosc. Aquests llocs sagrats tan importants mai s'han deixat de visitar i adorar. I hi ha presència de gravats medievals a la mateixa roca i d'altres èpoques. Per a mi, sens dubte, representa un gran temple dins la natura. Els rituals que s'hi van realitzar de tipus pagà se'ns escapen, però els gravats que s'hi van representar constaten les creences i espiritualitat dels primers pobladors d'Andorra. La tipologia de gravats es diu fusiforme o naviforme, per la secció en fus que en fan les incisions. Van ser fetes amb una eina de pedra. També podrien estar fetes amb una eina de bronze i les més modernes amb una eina tallant de ferro. Els motius representats són variats i podríem parlar molta estona de la seva simbologia. Com a mostra, presento aquesta imatge d'espiga o arboriforme, sens dubte relacionada amb la natura i la fertilitat. Darrerament, l'historiador i amic Pere Campmajor ha fet un estudi molt profund del roc i ell interpreta traces d'escriptura ibèrica. A Andorra, però, hi ha més conjunts similars. Aquest d'aquí el vaig descobrir a l'Espluga d'en Camp, que és d'aquí es troben a Bixisarri, i també al costat dels gravats fusiformes hi trobem representacions d'estels. Aquest conjunt també és conegut i es troba a Can Diumenge, al Solà d'en Gordany. Fixeu-vos-hi al fris d'incisions que s'hi va representar. I, per acabar aquest tipus de tipologia, ensenyo els gravats del Puy de la Massana que, malauradament, tot i ser interessantíssims, es van destruir quan s'hi van edificar noves construccions al damunt. Canviarem ara d'època i passarem a veure diversos conjunts d'època medieval, doncs aquí a Andorra també en tenim una bona mostra. Vaig descobrir un conjunt molt interessant de gravats medievals a Sant Julià, on s'hi van representar una gran quantitat de soldats armats amb molts detalls de vestits i armament. Aquesta figura d'aquí, d'un soldat, porta una espasa, està molt ben dibuixada a la faldilla, les cames molt ben definides, les sabates que portava, porta un escut també a la mà dreta. Tot i això, alguns gravats d'aquesta època tenen una incisió molt fina i són bastant difícils de veure a primera vista. Aquesta imatge d'aquí és molt interessant, però a vegades fa falta fer un calc per estudiar-los detingudament. D'aquesta mateixa època també és freqüent trobar gravats de tipus geomètric. Aquest, per exemple, d'aquí, de gran complexitat, el vaig descobrir al Serrat de Padern, a la trenca entre les parròquies d'en Camp i Escaldes. És freqüent també trobar figures d'estels, aquest d'aquí bellament representat, amb una incisió molt fina, es troba, el vaig trobar a Montalarí, en Camp. A vegades, és normal i sovint, trobem figures antropomòrfiques associades a figures geomètriques i moltes vegades aquestes figures es troben sexuades, mostren obertament els seus atributs sexuals. Aquest gravat és de Sant Julià. Aquest gravat també de Sant Julià mostra un soldat fortament armat amb llances, espades, cuirassa, cota de malla. Aquesta figura és una figura simbòlica anomenada el nus de Salomó. A mi m'encanta la seva simbologia, doncs representa el camí difícil cap a Déu o a la saviesa, o també la unió amb la divinitat. I és un conjunt de línies que es van entortolligant, van fent aquesta imatge del nus. Aquest d'aquí es troba al Collet de l'Infern, Andorra la Vella. Aquest d'aquí és una imatge també similar que vaig descobrir a la zona de la Bartra, en Camp. També en Camp, aquest magnífic gravat de la Roseta Sexifòlia, representat una infinitud de vegades a l'art popular pirinenc, que és, per excel·lència, un símbol solar i protector.
Veiem també aquí una imatge geomètrica força elaborada, també a la zona d'Encamp. Una de les representacions més curioses i enigmàtiques d'aquesta època són, sens dubte, els gravats en forma de retícula o enreixats. Alguns poden ser realment de grans dimensions. S'ha especulat que podrien ser taules de joc, però jo n'he trobat molts en plans verticals i en llocs de molt difícil accés. Per tant, els interpreto en el camp simbòlic. Fixeu-vos en la insistència del traç amunt i avall, anar creuant les línies. Això és com un contínuum en aquest tipus de gravats tan especials. Trobem molts gravats amb representació de creus cristianes. Aquestes creus, sens dubte, tenen un sentit votiu i pietós. Responen a alguna ofrena simbòlica, desig o expiació expressat a Déu de forma alegòrica. A la fotografia veieu un conjunt que vaig trobar al cap d'un baser del Roc de les Aubes, Encamp. Algunes creus tenen un marcat sentit de protecció o profilàctic. Les trobo gravades als costats dels camins perillosos i de difícil accés. Sens dubte, es van gravar per protegir el vianant dels perills del camí. Aquest és el cas de les creus de la Balma del Solà d'Arcavell, a Juberri. Un cas molt interessant es troba a l'anomenada Roca de la Salve, pujant als Cortals d'Encamp. Des de la roca mateix es veu el santuari de Meritxell i els encampadans que pujaven als Cortals s'hi paraven a resar una oració, la Salve. També hi van anar gravant diverses creus sobre la gran superfície de granit. Diuen que l'interior de la roca és ben buit. Alguns gravats poden representar divinitats antigues. Aquesta imatge, segons la meva interpretació personal, és un cérvol simbòlic. El cérvol era, a l'antiguitat, una divinitat zoomòrfica del cicle de la natura. Doncs la natura mor i reneix com les banyes del cérvol, que cauen i surten de nou renovades. Aquest altre gravat l'interpreto com una imatge ídol de tipus solar. Les dues, que trobo fantàstiques, les vaig descobrir en una zona rocosa d'Encamp. Hi ha gravats que poden ser inscripcions. Algunes, les més antigues, es troben en esglésies. Aquesta de la imatge es va escriure sobre les pintures murals de Sant Romà de les Bons. Aquesta es troba a l'església de Sant Martí de la Cortinada, on sembla que un capellà medieval hi va escriure el seu nom. Aquesta és més moderna, però és molt curiosa perquè es signen dues persones en una roca bastant amagada al Serrat de Padern. Un nom és genuïnament andorrà. Jaume Aleix i Casany. En canvi, el nom de sota, pel pont d'Hòstia, és un nom ben curiós, suposem, d'algun personatge que ens devia visitar al segle XIX, possiblement caçadors d'isards. Veurem, ja per acabar, una tria de gravats de caire més popular. Aquest gravat que es troba a la terra de la Mola d'Ordino sempre m'ha impactat molt, perquè la tradició oral diu que es tracta d'una noia morta tràgicament. Veieu que porta un vestit típic del segle XVIII. Recordem ara els vells pastors que van anar gravant generació rere generació els seus símbols a les portes de bordes i cortals per protegir la casa i el bestiar. La majoria d'aquests símbols són protectors i benefactors. Es tracta d'estels i creus. Les fotografies són del Castellar d'Encamp.
Les creus de terme sempre m'han fascinat perquè impliquen l'acord entre dues comunitats per establir el seu territori. Són gravats estrictament històrics, però a darrere de cada creu hi trobem una història. Us n'he preparat una selecció. Aquesta primera és la creu de Coll de Jou entre Ordino i la Massana. Dues creus al torrent Pregó, entre Encamp i Canilló. Creu del Serrat de l'Esmellicat, entre la Massana i Os de Civís. Creu del llac de Montmalús, entre Andorra i la Cerdanya. Creu de Palomera, entre França i Andorra, a la Solana d'Andorra. Creu de la Roca Major de Juberri. Antigament feia trenca entre Sant Julià i Arcavell. Una i una segona creu més deteriorada. I la darrera és la creu de la Roca d'Ail, entre Sant Julià i Civís, o entre Andorra i Catalunya. Espero que us hagi agradat molt aquesta càpsula d'història. A mi m'ha fet una gran il·lusió contribuir a la difusió dels gravats rupestres, que és una part important i molt desconeguda del nostre patrimoni cultural.